Bon dia, xics. Anem a descobrir alguns beneficis de l'exercici físic o de l'activitat física. Quan nosaltres movem el nostre cos, això té eh, alguns beneficis, algunes coses que ajuden a que el nostre cos estiga millor. Per exemple, evita sobrepès, evita que poses gros i les seues conseqüències negatives sobre la salut. Una persona que pesa molt li costarà moure's. També millora el funcionament del sistema locomotor, tu et mouràs amb més agilitat e incrementa la teua força i resistència. També millora la teua autoestima i l'estat d'ànim perquè tu et veus capaç de fer coses noves. També enriqueix la nostra vida social perquè coneixem a gent que també fa el mateix exercici físic, el mateix esport. També ens ajuda a adquirir bons hàbits posturals. Una persona que fa exercici físic camina recta, la seva esquena no pateix, i també millora la circulació sanguínia, perquè quan fas exercici físic, el teu cor bomba la sang amb molta regularitat i evita altres problemes del sistema circulatori. Hm? Hem de practicar exercici físic regularment, totes les setmanes alguns dies i de forma moderada. Si nosaltres abusem, eh podem tindri, tenir alguna lesió. I hem de respectar les fases de l'exercici, el calfament, exercici suau Després fem l'activitat i relaxar-me i relaxació, val Calçament al principi, relaxació al final. I poquet a poquet, no n'hi ha que forçar. Hm? Quins són hàbits posturals correctes per a que el nostre cos eh, no patisca? Algitar-se, o cap, eh, cap amunt, o de costat, val Si tu dors cap avall eh, la panxa fa, eh, dobla una mica igual a l'esquena i així que eh, dificulta el respirar. No és bo eh, llitar-se i dormir boca cap avall, o boca, o boca cap a dalt o de costat, eh? o posició fetal, que es diu també. En asseure's, esquena recta, mirada al front, l'esquena, la columna sobre el respatller de la cadira, el genoix doblegats en angle recte, eh? i en una distància adequada de l'ordinador per a no cansar els ulls. Mm? I els braços, igual, flexionats en angle recte i les moñiques i si els braços recolzats. I quan hagis de carregar pes, en compte de tirar-te cap a dalt, ten jonelles, doblegues els genolls, agafes la cosa eh, que, que tinguis en mans i t'alces. Així l'esquena no pateix. Queda clar? Perfecte. Repassem. L'exercici físic té molts beneficis per a la salut, però ull, has de practicar-lo de forma regular i moderada, respectant les fases de calfament i relaxació. Fas exercici físic? T'ajudarà a créixer? Fes-ho. Adeu.